Un any més s'han celebrat les Jornades Tècniques Agràries dins el marc de la Fira de la Candelera. És una activitat organitzada per la Fundació Agrària amb l'Ajuntament de Molins de Rei i el Departament d'Agricultura del Baix Llobregat. S'ha dividit en dues jornades. El primer dia s'ha fet la presentació i una classe teòrica a càrrec de la investigadora Aurora Rull sobre les varietats de col noves i tradicionals, i s'ha presentat el projecte Brava. El nom de Brava és l'acrònim de Bràssiques amb alt valor afegit, i és un projecte que l'objectiu del qual és introduir noves varietats de bràssiques amb alt valor afegit que estiguin adaptades a les condicions agrocomercials del Parc Agrari del Baix Llobregat. Llavors, una mica la gràcia d'aquest projecte és qui i com es trien aquestes varietats que s'introduiran. El qui és intenta integrar tota la cadena agroalimentària, tota la cadena de valor agroalimentari, tots els actors, des del productor fins al consumidor, passant pel comercialitzador, pels cuiners, restaurants, una mica tots els actors. I el com és a través de jornades de selecció participativa en la que es crida tota aquesta gent a que vingui al camp i que in situ triïn aquelles varietats que més els agraden. Llavors, les que són triades són les que passen a la següent fase del projecte, que té una durada de 4 anys. El segon dia ha començat amb el tradicional esmorzar a Can Fises per encara la segona part de les jornades, la sessió pràctica sobre el conreu de les bràssiques. Avui és la segona jornada i vam fer la jornada, diguéssim, al despatx, tancada, en una sala. Avui és la jornada tècnica, pròpiament dita, en el terreny, en la qual s'explica doncs quins conreus són els més adequats, òptims i que tenen doncs més bons resultats aquí a la zona del Baix Llobregat, eh? Avui concretament estem parlant doncs de les cols, bàsicament de les cols, de les diferents varietats de col que tenim, noves varietats de cols, noves oportunitats per la gent de pagès i en definitiva doncs buscar alternatives i buscar productes doncs que doncs la gent del territori doncs s'hi guanyi més bé la vida. Hem explicat les varietats de caletes, que són un encreuament de la col de Brussel·les i la cale, els bròcolis ramificants, que hi ha diferents varietats de diferents cicles i diferents colors, verd i morat, concretament aquí. Hem explicat també els espigalls i les cols de Brussel·les liles. Els orígens de la Fira de la Candelera són clarament pagesos i és per això que any rere any aposta per aquestes jornades. L'objectiu és fomentar l'agricultura i donar a conèixer les novetats que van apareixent al mercat. La fira és pagesa i la fira doncs ve dels primers plantaraires que van començar a comerciar amb planters primer, després també s'hi va afegir alguna mica de bestiar, que feien porcs, cavalls i algun altre d'això. I a partir d'aquí, doncs, nosaltres som els últims que en aquest moment que estem al peu del canó. Bueno, jo crec que en el món és important formar-se sempre, no? Llavors el món de l'agricultura també. I cada dia va avançant més, cada dia les coses surten tècniques més modernes, híbrids i maneres doncs, de cuidar-ho. Bueno, i és importantíssim, vaja. Durant les jornades, però, també han destacat la necessitat urgent d'aconseguir captar l'interès dels joves en el món de la pagesia, ja que cada vegada costa més aconseguir passar el relleu entre generacions.